dèiem a Pepi de mare, és que me fa mal la panxa, ara t'hi faig un arròs de bullit. Arribàvem aquí, és que hi ha lasanya, Pepi, que te sabria mal que no mengéssim l'arròs. No, dona, no, para la lasanya. I mos passava la panxa de repent, això. Això ja ho sabeu que les mares ho tenim, que els fills, quan mos veuen, ja mos passen mal. I Pepi, després també mos feia el bullit, l'arròs bullit o la petxugueta de pollastre, mos donava aquell guisat tan bo i mos passava mal la panxa. Per tant, ha sigut una mica la nostra mare que ho volem agrair. Era una coseta molt xicoteta en comparació amb tot el que has fet per l'institut. Vosaltres per mi també. No. Per mi ha sigut una segona casa. A part de la que tinc jo a casa, però per mi ha sigut una segona casa. A més, és que vos ho dic de bon cor, perquè no de bon cor, és que vos ho dic perquè és tal qual. Jo he estat a casa meva, però jo me n'he vingut així, i a part que ha sigut la meva feina, i a mi la feina m'ha salvat de moltes coses, m'ha servit de molts despejes i de moltes coses, de moltes situacions, jo sí m'he sentit com a casa meva. Fins inclús tinc que dir, i vos ho dic de bon cor, que hi ha hagut vegades que ha sigut millor que estar a casa meva. Doncs bueno, no digues ha sigut com casa meva, has de dir, és encara casa meva. Perquè a la porta tens oberta per tornar com a casa. Gràcies. Gràcies per tots aquests anys que ens has alimentat també. No només la panxa, sinó d'altres coses. Porta sempre en el cor l'Institut de Sant Mateu. Nosaltres no t'oblidarem mai. Gràcies.